Aquesta és la llotja de la Rosaleda, des d'on avui els directius del Barça i els del Màlaga veuran aquest partit entre els dos clubs. El partit començarà a les 9 del vespre. La llotja té seients còmodes en comparació als dels aficionats, però no són luxosos com altres grans estadis. Aquest és un camp 5 estrelles amb una zona de treball per la premsa molt ben habilitada, tant a la sala de premsa com a la sala de fotògrafs, premsa escrita i també la zona mixta. Aquests són els espais habilitats perquè els aficionats deixin bosses i els cascs de les motos, espais tancats. L'estadi està situat a un barri marginal de Màlaga, el pitjor barri de la ciutat, es diu Palmaïlles. Avui la Rosaleda s'omplirà, s'han posat a la venda més de 10.000 entrades.